Bona vesprada a tots. Bé, ja m'han presentat. Jo sóc l'Alba Martínez, sí que intentaré treure la pantalla. Benvinguts a la meva presentació, Captavers, el doblatge com a ferramenta didàctica a l'aula de català com a llengua estrangera. No sé per què. Perdoneu, és que no em deixava passar. Com ja han explicat, sóc lectora a la Universitat de Cork, a Irlanda, on també compaginé la docència amb el meu doctorat. Per introduir molt breument, d'acord? Perquè hi ha moltes coses que vull explicar-vos i estic patint una miqueta pel tema del temps, però sí que crec que és important contextualitzar una miqueta la comunicació. El que vos presentaré avui és una proposta metodològica, però prou de saber que està una miqueta en esta de work in progress, d'acord? Perquè jo continuo fent recerca, observant l'aplicació a l'aula, dissenyant materials didàctics nous. Aleshores, heu de saber que allò que vos ensenyaré avui són exemples pràctics que jo he portat a terme, que m'han funcionat i que us poden servir com a model. Però, òbviament, no és una proposta definitiva, pot millorar perfectament, no? I potser teniu idees, perquè sé que alguns de vosaltres també sou traductors, he vist caretes traductores. Llavors, el meu objectiu principal és, bàsicament, captar-vos perquè vos animeu a emprar aquestes ferramentes, les de la traducció audiovisual, que ara explicaré què és, si no les heu emprat abans a l'aula, i desterrar també alguns prejudicis que tenim, no? Envers aquestes ferramentes. Però també sense caure o intentar no caure en la idealització, perquè sembla molt xulo, no? Doblatge, subtitulació a l'aula, però hi ha molta feina darrere, que també ho veureu ara mateix. Llavors, l'estructura que seguiré serà fer un breu recorregut teòric, però molt breu, per revisar l'aplicació de la traducció i la traducció audiovisual en l'ensenyament de segones llengües. Després vos explicaré algunes experiències i vos ensenyaré ferramentes d'accés lliure i gratuït que jo empre i que podeu usar a les vostres classes també. I després, finalment, només compartiré algunes impressions des de la meva experiència i podem dedicar els últims 10 minuts. Jo espero que tinguem els últims 10 minuts, perquè sí que crec que seria interessant compartir dubtes i experiències, perquè sé que molts de vosaltres també en teniu, no? I llavors, la primera pregunta... Bé, jo us llançaré la pregunta ara, però no l'heu de respondre ara, però si voleu escriure al xat, a mi m'agradaria saber, i després ho miraré al final, saber si heu usat alguna tècnica de traducció audiovisual a les vostres classes de català com a llengua estrangera alguna vegada. Llavors, si voleu al xat podeu anar contestant. No passa res si és sí o és no. És curiositat meva perquè, com vos dic, jo continuo fent recerca, no? I m'interessa molt el tema i quina és la vostra opinió també al respecte. D'acord? Llavors, permeteu-me que comence compartint alguns aclariments perquè sé que molts... no esteu especialitzats en traducció, no teniu per què. Hi ha alguns termes amb els quals no esteu familiaritzats, però no passa res perquè els explicaré superbreument, d'acord? Primerament, hem de saber diferenciar la traducció pedagògica o traducció escolar, que com també s'anomena, de la traducció professional, que anomenaríem. Llavors, us he portat dues definicions. Una del nostre col·lega, el TERPCAT, no? Que seria la més extensa, no? És la transferència a una llengua d'arribada d'un text expressat per escrit en una llengua de partida diferent, no? Així podríem discutir allò de per escrit o si també podríem incloure oral, però bé, no ho farem. Llavors, la definició que ens interessa més és la segona. La traducció escolar, també anomenada traducció pedagògica, és un mètode destinat a facilitar l'adquisició d'una llengua o, aplicada a nivells superiors, a perfeccionar l'estil. No és en cap cas un fi per si mateix, sinó un mitjà. I aquesta última frase és molt important. D'acord? També us he afegit algunes referències bibliogràfiques per si us interessa el tema també i voleu fer-ne recerca, Llavors, al final compartiré una xicoteta bibliografia amb vosaltres, però després ho compartiré tot al Drive, Llavors, podeu també consultar. Al Drive crearé una carpeta específica perquè hi ha molt de material que no us puc ensenyar ara mateix. D'acord, també he considerat interessant fer com un breu recorregut històric
sobretot perquè quan parlem de la traducció i l'ensenyament de llengües, no estem parlant mai d'una convivència que sigui nova o original, no és res que jo ara mateix he pensat, no? mira que interessant, no? És, de fet, és una relació que està observada i documentada des de fa, bueno, al llarg dels anys, no? I sí que és veritat que ha estat especialment influenciada i afavorida per l'aparició del format audiovisual, eh? És a dir, de sobretot de la inclusió del vídeo a l'aula. Llavors, si teniu bé un resumet que no llegirem perquè no tindrem temps, però bueno, d'algunes de les tendències, dels mètodes i dels enfocaments més importants pel que fa a la didàctica de llengües estrangeres al llarg dels segles, no? I les dècades. Llavors, el més important, que resumirem una miqueta, és destacar que des del segle XVIII fins a l'actualitat podem detectar una desaparició progressiva de la llengua d'origen, o bueno, això s'utilitza en alguns termes de la traducció, però podem també anomenar-la de la llengua materna a l'aula de llengües estrangeres. I tot això es produeix per un desprestigi progressiu de la traducció pedagògica. D'acord? I el que passa bàsicament és que tenim alguns enfocaments o alguns mètodes que reivindiquen l'ús de la LU, com és el mètode de la gramàtica traducció, que és original al segle XVIII, però jo crec que molts de nosaltres l'hem patit d'alguna manera, no? Sobretot perquè encara, o bé, un enfocament que s'hereu d'aquest mètode encara sempre per a l'ensenyament del llatí i el grec al batxillerat, per exemple, no? D'acord, llavors aquestes dues idees són les més importants. Així podríem resumir el que passa fins a la dècada dels 70 o finals dels 80. Perdó. Després, als 90, trobem que s'inicia un moment de recuperació, un moviment de recuperació de la traducció com a ferramenta didàctica vàlida, i aquí novament teniu autors per si voleu investigar una miqueta també pel vostre compte, no? O si esteu ara mateix realitzant recerca també respecte a la traducció aplicada a l'ensenyament de llengües. I a tot això hi contribueix bàsicament l'establiment de la traducció com a una disciplina acadèmica independent, independent s'ha d'interpretar com a independent de la lingüística. També podem observar alguns canvis en la societat que afavoreixen la recuperació de la traducció. Hi ha canvis en la percepció de la traducció en la societat perquè guanya presència, també canvis pel que fa a l'enfocament de les reflexions al voltant de la traducció i pel que fa a la concepció de la didàctica de la traducció. Però llavors jo diria que el més important és que de nou es reconsidera el paper de la L1 en el procés d'aprenentatge de llengües estrangeres, eh? Altres conceptes que considero interessants, perquè els veureu aplicats en les propostes que jo compartiré amb vosaltres i que probablement ja coneixeu, però per si de cas, la traducció directa i la traducció inversa. Llavors, aquí tenim dos exemples, no? Death in Spring, de Mercè Rodoreda, traduït pel Colm Tobin, que és bé, un escriptor i traductor irlandès, seria un exemple de traducció directa de la L2 a la L1 del traductor, no? També us he portat un exemple, que no són comuns, eh? En la literatura no és comú trobar exemples de traducció inversa, no és natural, el més bé, el que s'espera que és més eficient és que sempre siga traducció directa, no? Però hi ha alguns casos com el de Beatriz Chivite, que és una jove poeta de Navarra, que nosaltres vam tenir l'honor de rebre a la universitat. Aquesta xica tradueix els seus propis poemes de l'èuscar a l'anglès. I això passa molt en llengües minoritzades, eh? Per exemple, la Carme Riera també ho fa, del català al castellà, o la Rosalia de Castro també del gallec al castellà, eh? Una prova més, no?, d'aquesta estada d'anomalia. Altres conceptes interessants, traducció lingüística, translation proper, traducció intralingüística o rewording, d'acord? Traducció lingüística és bàsicament la definició que tots coneixem, no? Interpretació de signes verbals mitjançant una altra llengua. Traducció intralingüística, un terme també interessant perquè veurem que el podem aplicar també en les nostres propostes didàctiques. Vindria a ser la interpretació de signes verbals mitjançant altres signes de la mateixa llengua. Llavors, a través de sinònims, de la reformulació, les adaptacions entre registres i varietats dialectals també podrien ser-ne un exemple i així veureu que podem extraure
Bueno, veureu que és sucós per al tema de dissenyar activitats de traducció audiovisual aplicada a l'ensenyament, no? Ja si teniu un exemple, no?, del que seria una traducció intralingüística. Aquesta adaptació del Tirant-lo blanc per a xiquets, que jo crec que tots els valencians hem hagut de llegir alguna vegada, no? A veure. Important també comentar el marc europeu comú de referència és molt important també, així, bàsicament, és important en el procés de recuperació o revalorització de la traducció en l'ensenyament de llengües, pel fet que, bàsicament, reconeix la mediació com una destresa més i la reivindica en l'ensenyament com una activitat essencial en el correcte funcionament de la comunicació humana, i no com a una activitat especialitzada, no? I aquesta diferència és molt important. I això veiem que passa ja al final dels anys 90, no? I a més estableix quatre tipus de mediació diferent, la lingüística i cultural, que són les que més ens interessen, però també la social i la pedagògica, I això és molt important, bàsicament, perquè ara mateix el marc comú europeu de referència ve a ser com el pare nostre una miqueta de tots nosaltres, no? Sempre el tenim com a guia. D'acord. Jo he parlat una miqueta de la TAP, o la traducció audiovisual aplicada a l'ensenyament del català com a llengua estrangera, però què és això? Parlarem una miqueta, intentaré definir ràpidament també. Què és important saber de la TAP? S'ha d'entendre com una modalitat general o una varietat de traducció. És a dir, no es pot confondre amb una traducció especialitzada com podria ser la jurídica o la científica. És a dir, també hi ha TAP, que és jurídica o que és científica. D'acord? El més important és saber que la característica principal de la traducció audiovisual és que hi conflueixen dos canals, l'auditiu i el visual, no? Vinga, algunes modalitats de traducció audiovisual que també sé que les coneixeu, però bé, més que res perquè veieu la varietat de tècniques o modalitats que podem aplicar a l'ensenyament, no? Tenim la subtitulació, que també s'anomena captioning normalment, i així teniu un exemple, no llegiré la definició perquè no tindré massa temps, però bé, com compartiré això, si després voleu més detalls ho podeu revisar. I aquí veieu que bàsicament la subtitulació es caracteritza perquè tenim el text o la banda sonora reproduïda en text a la part inferior de la pantalla, no? Què més tenim? La subtitulació per a sords, que sona així com una miqueta agressiu, però és així com s'anomena, I forma part d'aquestes modalitats de la TAF que estan enfocades a donar accessibilitat a persones amb dificultats, sobretot visuals o auditives, per accedir a productes audiovisuals, no? I hi ha algunes diferències també amb la subtitulació general o la que acabem de veure, no? Bàsicament, la principal diferència és que es reprodueix per escrit tot allò que es diu, com es diu també. Llavors, per exemple, si hi ha algun actor que té un accent forà que és interessant reproduir, també es marcaria, també es descriuria tot allò que s'escolta, és a dir, la música, però també els sons ambientals i els elements discursius que apareixen a la imatge també, vull dir, cartells i coses així. Després també tenim l'audiodescripció, que també forma part d'aquestes modalitats d'accessibilitat, que jo crec que algú de vosaltres, no sé si estarà així, crec que era l'Anna Tudela, va crear un taller també, no?, d'audiodescripció aplicada a l'ensenyament i segur que és superinteressant perquè és una modalitat molt, molt potent, Està pensada perquè les persones cegues amb problemes de visió puguen accedir al contingut audiovisual, Normalment és comuna al teatre i al cinema. I bàsicament el que tenim seria així com sembla, no? Seria una veu addicional que ens descriu l'acció, tot el llenguatge no verbal, els escenaris, el vestuari, és a dir, tot allò que no podem veure, però al mateix temps sense interferir en la banda sonora principal, és a dir, sense els diàlegs, no?, per exemple. Després tenim el doblatge, que és el que més m'interessa a mi, no?, que bé, també s'anomena revoicing, el veureu molt si consulteu bibliografia, i consisteix a substituir una banda sonora per una d'altra, no? Ja si teniu una imatge també de com seria, no?, un estudi de doblatge, per exemple, que és que podeu veure així, és el Mutsuda, que és, és molt conegut perquè va interpretar el Harry Potter, no?, en les versions en català, i perquè és molt actiu a les xarxes. Llavors, si esteu interessats en el tema del doblatge, ell compartís moltes coses, tant a Instagram com a Twitter. El doblatge, que és interessant també conèixer,
El doblatge l'hem de diferenciar, el doblatge pedagògic del doblatge professional. Eh? Llavors, jo només prestaré atenció a les diferències, eh? Perquè crec que això també influeix quan volem potser aplicar tècniques audiovisuals a l'ensenyament, però no ens atrevim massa, no? Perquè pensem que és molt complicat. Però és que hem de diferenciar-ho, eh? El doblatge professional és una cosa i el doblatge pedagògic és una altra. Per exemple, el nombre d'agents que hi participen. En el doblatge professional tenim a moltes persones, no? Els actors, els traductors, el director de doblatge, subtitulació, els ajustadors, però en el doblatge pedagògic normalment tenim dues persones, no? Els estudiants i nosaltres, o dos grups. Pel que fa a les convencions pròpies entre professionals i espectadors, no? També, bé, el que hem de saber és que en el doblatge pedagògic no són tan estrictes com ho han de ser, per exemple, en el doblatge professional, no? Perquè ens puguem creure una ficció que ens estan venent, no? Perquè ens puguem creure, jo que sé, que el Colin Farrell parla català, per exemple. Necessitat de softwares especialitzats professionals també és una diferència, eh? Tot i que amb el doblatge professional sí que necessitem, amb el doblatge pedagògic ara vos ensenyaré que no necessitem realment softwares especialitzats professionals, eh? Sinó softwares més a l'abast de tothom. Havia preparat també una part dedicada als mites i les falses creences del doblatge, que es poden veure per ahir, perquè crec que també d'alguna manera han contribuït, no?, a que en el nostre interès no estigui el doblatge, no?, en el nostre interès pedagògic. Però crec que ho deixaré per a més tard, si tenim temps, perquè m'interessa més passar a la part més pràctica. Eh? D'acord? D'acord. El fenomen Fandaver a l'aula de català com a llengües estrangeres és bàsicament el que a mi m'ha... Bueno, el fenomen Fandaver és el que a mi m'ha motivat a crear aquesta metodologia. No? Jo m'he inspirat molt en aquest moviment, que per als que no el coneixeu, bàsicament... vull dir, si analitzem la paraula, tenim fan... dels fans, no? dels adeptes, normalment solen ser adeptes a pel·lícules d'ànime, no? Que realitzen doblatges no professionals. No? Llavors jo volia traslladar això a l'aula. Com ho hem fet? O en quines coses jo m'he basat en el moviment Fandaver per crear el moviment Catdavers? Aplique el doblatge a l'aula. I faig doblatge de ficció. I sempre el faig d'acord amb els interessos audiovisuals dels alumnes. Eh? Llavors, aquí conservem l'element del fan. I el que faig és preguntar-los sempre. Es passa un formulari i llavors ells m'elaboren una llista dels productes de ficció que els interessen. Poden ser també de no ficció, eh? però normalment de ficció sempre podem fer una llista amb gustos comuns. Eh? I podem treballar també la traducció directa i inversa, que també m'interessava. Per què el doblatge? Bàsicament per la flexibilitat i la transversalitat que presenta. Podem treballar la llengua i la cultura en context, tot i que ja sabem que quan treballem en ficció es tracta d'una realitat més o menys prefabricada, eh? Però també la simulació a l'aula ho és. Treballem la traducció directa inversa, com ja he dit. Les activitats poden ser avaluables si volem i fins i tot podem arribar a avaluar totes les destreses, però sobretot la mediació i l'expressió oral. Jo no les avalue normalment, però sí que és possible. Es pot treballar des del nivell inicial a un nivell C2, jo no tinc alumnes de C2, però sí que es pot fer. I es pot treballar també amb el català com a llengua materna o com a L2, L3 o el que sigui. També ens permet treballar diferents competències, la competència lingüística, la competència intercultural i les TIC, no? Que també són molt, molt importants últimament. Quins passos faig jo servir? Primer, establir els objectius, si són lingüístics, socioculturals o culturals. Després, selecciona el material audiovisual d'acord amb els objectius o el programa de l'assignatura. I llavors, així és quan pregunta als alumnes, per buscar el material, no? Que no és una tasca massa fàcil, però sol ser una tasca gustosa si vos agrada el tema. Després hem d'editar el material, si cal, normalment sempre cal, i podem usar algunes ferramentes d'edició vídeos com Shotcut o el mòbil. El mòbil funciona perfectament perquè sempre treballarem amb unitats de vídeo molt, molt, molt xicotetes. Després dissenyem l'activitat i és important fer-nos aquestes preguntes. Quin tipus d'activitat és? Forma part d'una unitat didàctica? És una tasca final o una activitat de repàs? I també establir la temporització. No? Quantes sessions hi vols dedicar? Si treballarem a l'aula o a casa? I aquesta pregunta ara és molt, molt, molt important, no? Especialment en temps de pandèmia. Després donem les instruccions als alumnes i finalment, jo sempre els demane feedback abans per conèixer la seva experiència treballant amb TAB i després
els demanen l'experiència al final de l'activitat. Bàsicament perquè hi ha grups amb els quals no funciona, no sempre funciona. Heu de saber també escoltar les necessitats dels vostres alumnes, per saber si estan disposats o no, si disposen dels mitjans, això també és important. Llavors, jo us presento dues ferramentes superràpidament. Una d'elles és Clipfler i l'altra és una aplicació. D'acord? Clipfler és més aviat una plataforma online, que ara us explicaré. Forma part d'un projecte educatiu financiat per la Unió Europea des del 2011 fins al 2015. Llavors, és una plataforma una mica caducada, no? Però l'asterisc és perquè encara podeu accedir-hi. I compta amb la participació de la UAB i la UPF. Podeu accedir-hi només fins a l'octubre d'enguany, però estaria bé fer una ullada per veure el que hi ha abans que la tanquen, per sempre. No? Quins seran els objectius de Clipfler? Oferir un espai obert a una comunitat ampla de docents, estudiants i creadors de materials de llengües estrangeres per poder interactuar i compartir recursos i crear un marc metodològic per a l'aplicació de la subtitulació i el doblatge online. D'acord? Objectius molt, molt importants. La plataforma consisteix en tres apartats bàsics. El Clipfler Studio, que és la plataforma per crear les activitats, que si ho proveu veureu que és molt còmode, molt fàcil d'usar, i llavors ahir ho teniu tots els recursos que necessiteu. No necessiteu ningú software especialitzat ni res, només la plataforma, i és molt, molt senzilla, com ja he dit. Després tenim la Clipfler Gallery, que és una biblioteca de recursos que inclou al voltant de 350 activitats per aprendre les 15 llengües del projecte, no? Entre elles el català. I de fet, el català va tindre molta importància en aquest projecte. Després tenim la part del fòrum, el Clipfler Social, on la gent hi podia interactuar, que també és important. I així teniu una imatge de com es veu Clipfler, Veureu que Clipfler només es pot accedir amb l'última versió, la versió més antiga de l'Internet Explorer, perquè veieu és una miqueta vellet o millennial, no? Però si us fixeu també, així tenim tot el menú de totes les activitats que podem trobar en català. I si us fixeu, el català és la tercera llengua més present a Clipfler, per davall de l'espanyol i de l'anglès. Crec que és important també. Clipfler ens permet dissenyar activitats, compartir-les amb els estudiants i després descarregar-les per poder avaluar-les, si voleu, o també per poder reproduir-les a classe com a un producte nou. I es fa mitjançant un arxiu que podeu descarregar, que és el tot Clipfler, d'acord? Per què pensa que és important conèixer aquesta plataforma per al protagonisme del català o la importància que hi va tindre? Perquè encara es pot aprofitar i sobretot per aquells que encara no us heu iniciat en les tècniques de traducció audiovisual, podeu provar accedint a Clipfler. I perquè pensa que pot ser una inspiració per a un projecte futur de creació d'una comunitat pròpia per recollir activitats d'etat per a l'ensenyament del català, específicament. Us explico també l'aplicació, no? Perquè les aplicacions solen ser molt, molt més rebudes entre els estudiants. Aquesta aplicació que es diu Matlabs, que crec que alguns coneixeu, crec que en algunes jornades s'ha parlat d'ella, està disponible per a Android i tots els productes d'Apple. L'única cosa que heu de fer és registrar-vos. Té una biblioteca de vídeos, que és més o menys interessant, però és més interessant el fet que podeu pujar els vostres propis vídeos. Això sí, són molt curtets, fins a 20 segons. Ens garanteix també privacitat perquè després els vídeos que els estudiants doblen es poden guardar de manera privada, descarregar, també novament per enviar, reproduir a classe o avaluar. Punts negatius, té molta publicitat, t'has de tragar molta publicitat i els vídeos són molt curts. Però bé, els exemples pràctics. Amb Clipfler, jo tinc aquesta activitat que està dissenyada, és una activitat de doblatge dissenyada normalment per a grups de dues persones, on treballem la traducció intralingüística i el contingut, sobretot, que explorem és sociolingüístic, les varietats dialectals. Està destinada a un alumnat d'un nivell B1-B2, llavors jo només el puc provar amb un o dos alumnes perquè normalment els nostres alumnes no arriben, no tenen l'opció de continuar fins a nivells més elevats. I les destreses que treballem són la comprensió lectora, la comprensió oral, la mediació escrita i l'oral. I ara us ensenyo com es veu l'activitat, com la veuen els alumnes. Llavors, això és una captura de Clipfler. Teniu el vídeo en un racó, després teniu la descripció de l'activitat, després és important que tinguin també la transcripció. La transcripció la tenen a baix de tot a la dreta i en la part superior a la dreta tenen la secció de doblatge. I llavors ells només han de clicar al botó roig i
començar a parlar. I llavors el programa ho enregistra. Després graven l'activitat i te la poden enviar. I llavors això quedaria molt privat. No? Jo, per exemple, aquesta activitat és privada meua, no està compartida a Clipfler, només hi pot accedir qui tinga l'arxiu. I en aquesta, per exemple, el que havien de fer era detectar algunes marques de varietats dialectals i canviar-les, no? De les orientals a les occidentals i d'alguna manera valencianitzar el discurs del merlí. I era una tasca gracioseta, em semblava útil també perquè molts dels nostres alumnes marxaven d'Erasmus o havien estat d'Erasmus a Alacant, no? Llavors era interessant provar d'aquesta manera. El segon exemple, a veure com vaig de temps, crec que vaig molt, molt apurada. Les Derry Girls, ho faig super, super de pressa. Així el que hem treballat és amb un grup d'A1 a 2, d'acord? Hem treballat amb l'aplicació. Només necessitem un mòbil i el vídeo que jo els facilita als alumnes més la transcripció. La tasca pot ser en grups o pot ser també amb una sola persona, perquè pel tema de la pandèmia veureu que està molt condicionat. Traducció que treballem interlingüística i directa. Contingut mediació lingüística. Lingüística i sociocultural, conflicte anglo-irlandès i prejudicis lingüístics, bàsicament perquè el fragment de vídeo de les Derry Girls, que la recomana molt aquesta sèrie, tractava sobre això. I aquí podeu veure com es veu a l'aplicació. Veureu que és molt senzill. Ells simplement han d'apretar novament el botó arròs i començar a parlar i enregistrar la veu. Després m'ho envien a mi i jo ho puc corregir o podem publicar a classe també o reproduir a classe. Això ho passaré per parlar ràpidament dels beneficis que ens aporta, no? Podem introduir varietat de textos i crear un ambient d'aprenentatge interactiu i lúdic, la qual cosa augmenta la motivació dels estudiants. Podem també exposar als alumnes elements lingüístics i culturals autèntics en context i elements no verbals. És molt flexible, ja ho heu vist. També ens fomenta les habilitats transferibles, les lingüístiques, les culturals, les TIC, l'autoaprenentatge també, I una sola activitat pot fomentar l'adquisició i la consolidació de diverses destreses lingüístiques. Bé, això ja ho he dit, no? I bé, també hi ha algunes dificultats i reptes que no volia obviar, no? Crec que és important tenir en compte que molta gent no s'atreveix a provar-les perquè té poca familiaritat amb la TAF, no troba la manera d'integrar-les de manera natural a l'aula, dissenyar tasques que puguen engrescar els aprenents és difícil i també la necessitat d'aconseguir material i aprendre com usar aquesta tecnologia també ens pot desencoratjar una miqueta, no? però com veieu és possible. Vaig a tallar ja perquè no tinc temps, no he acabat la presentació, però la compartiré.